La 17a mitja marató del 24 de gener, la cita atlètica per excel·lència de Terrassa, aposta per apropar-se encara més a la gent i proposa un repte entre barris. Com a novetat, l'associació esportiva Mitja Marató ha introduït a l'onzena Santi Centelles, la de 5 km, l'opció d'inscriure's com a corredor per al barri on es resideix. Es busca així la màxima implicació veïnal en una prova que, a més del de l'Ajuntament, compta amb el suport d'empreses i entitats de la ciutat, entre elles Decathlon, que se situa com a nova patrocinadora i que acollirà per primer cop la Fira del Corredor del 22 i 23 de gener. Que els barris s'identifiquin encara més, que facin seva també aquest festival, no? Que sigui realment una expressió esportiva i cultural de la ciutat. Quan diem que la nostra ciutat volem que sigui, que segueixi sent una capital esportiva i una capital olímpica, ens referim, evidentment, doncs, a l'esport de més alt nivell i de màxima exigència, però també ens referim al que podríem anomenar com a esport democràtic, és a dir, l'esport obert a qualsevol persona. També per facilitar la participació, l'organització amplia el descompte del 50% en la inscripció a majors de 65 anys, a més del col·lectiu d'aturats, que ja gaudia d'aquest descompte. La cursa manté l'esperit solidari i recollirà els aliments de més necessitat. Una altra novetat passa pel perfil del voluntariat. Es dona l'opció a instituts perquè el seu alumnat, d'entre 15 i 17 anys, participi de l'experiència a canvi de millorar la seva nota. Confiats en assolir els 4.000 participants de la passada edició, 2.000 dels quals eren de Terrassa, els responsables de la mitja marató estan en tràmits per oferir un servei de revisió mèdica als corredors, un al·licient més per afrontar els 21 quilòmetres de la prova gran o els 5 de la Santi Centelles, la petita, que mantenen punts de sortida i arribada i també recorregut. L'organització anima especialment les dones, ja que des que es va crear el 2005 la Santi Centelles, la seva participació s'ha incrementat fins a representar el 50% l'any passat. Enguany, fotografia i disseny de Jordi Canyameres i Pere Bou il·lustren el cartell de la mitja marató, que ara per ara ja té confirmada la participació d'atletes d'elit com Carles Castillejo, Nacho Cáceres i Rafa Iglesias, aquests dos últims guanyadors en edicions anteriors. Amb inscripcions ja obertes a través del web mitjaterrassa.org, queden, per tant, 12 setmanes per entrenar-se. La cita, el 24 de gener, a les 10 del matí.